Alfons García, alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, ha assegurat a Canal Reus que no hi ha marge per enllestir el desmantellament de les plantes atòmiques abans de l'any 2035, tal com està previst. A partir del 27 s'ha de començar a desmantellar la central d'Almaraz, a Càceres, i el 2035 la darrera, la de Trillo, a Guadalajara. García ho veu inviable. Bé, el calendari de tancament acordat entre el govern a través d'Enresa i les empreses elèctriques entenem que és una decisió que han pres ells, però entenem que és una decisió que segurament es va prendre en un context que segurament és difícil compliment. El motiu que argumenta l'alcalde del municipi és que des del 2006 que s'està duent a terme el desmantellament de la central de Zorita, la primera que es va construir a l'estat espanyol, i que l'empresa encarregada de la gestió de residus nuclears, Enresa, no serà capaç de realitzar tantes operacions de forma simultània. No hi ha una capacitat tècnica ni econòmica per fer front al tancament i desmantellament en tan pocs anys d'aquestes centrals nuclears al conjunt de l'Estat. A més, García també considera que el país no ha fet els deures per aconseguir una alternativa energètica viable a la nuclear, que no s'ha desenvolupat el parc d'energies renovables que s'havia previst. El conjunt de l'Estat i sobretot Catalunya doncs no han fet els deures i al no treballar de la forma necessària per aconseguir doncs, aquesta implantació de les renovables, doncs això fa que les centrals nuclears siguin necessàries durant moltes dècades. Per acabar, l'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant també considera insuficients els recursos que es plantegen des de la Generalitat per tal de diversificar socioeconòmicament les comarques afectades per les plantes atòmiques. Creu que després d'haver contribuït a la generació d'energia per a tot Catalunya durant més de 50 anys, ara el país es pot comprometre a ajudar amb més força els territoris nuclearitzats.